Sóc a casa, a la meva terra, emplenant-me els ulls d'aquest mar blau, d'aquest cel transparent, d'aquest paisatge que convida al repòs, al viure dolç sense estridències. Sóc a casa. Benaurades parets que presenciaren la meva infància, que em fan sentir la nostàlgia quan m'allunyo dels meus. Beneïda terra que no sé venir-me a deixar-te. Una dona, jo dic, amb un jo molt fort, una dona que quan es comprometia, jo crec que es comprometia, una dona que va intentar provar totes les tècniques artístiques, la qual cosa diu molt d'ella, sí? I una dona també que, fixeu-vos, fins i tot a nivell estilístic també va fer tota una sèrie. Per tant, estic dient contínuament una dona, per tant, que va obrir camins a aquest nivell, eh? Jo la definiria així, i una dona segura de si mateixa i confiant en si mateixa. Era una avançada, no? Era una lliure pensadora, una feminista avançada i una de les poques dones, bueno, que havia aconseguit tenir, doncs, no diria que fos l'única, no? Però vull dir, una de les poques dones que havia tingut una presència. Jo crec que com a dona, però com a dona tu sempre vas ser perillosa, sempre sí. Va estar al límit, sempre va ser molesta. I quan dic perillosa vol dir molesta, clar. Va qüestionar coses. Era molt fàcil parlar amb ella. Era molt difícil voler-la portar amb un altre camí que ella no volgués. No sé, no sé per què, perquè ella tenia un propi criteri. Una persona recta, molt recta, era la que amb les seves germanes ella disposava i feia. D'una figura tímida, feble, amb uns ulls claríssims i una cara amb uns rínxols que estaven absolutament fora de totes les modes. En aquells moments nosaltres portàvem tupè i coses d'aquestes. I la Lola era com una de les seves nines. Mentre la meva mà guia el llapis, els meus ulls es posen a l'horitzó com plena de llum al meu estudi i la meva ànima s'hi dona tota, s'hi entrega, s'allibera i el meu esperit s'eleva i aleshores alguna gràcia ignorada pels humans m'ajuda, em dona ànim i saber crear belles figures. La Lola neix el 92, no? Uh-huh. El 1892. El pare de la Lola perteneixia a Unió Catalanista i la Unió Catalanista va ser un moviment que recollia diferents grups que estaven d'acord amb el catalanisme. I després també hi va formar part la Lola. Llavors, vull dir, doncs, Lola Anglada, doncs, és clar, té una formació, té una catalanitat natural, i aquesta catalanitat natural, vull dir, la porta a relacionar-se amb diferents grups de persones. Avi, el seu pare, ja havien tingut una certa tradició d'un catalanisme, jo diria, molt lligat amb el romanticisme del segle XIX. Bueno, i jo crec que ella participava una mica d'aquestes idees, no? No tan polítiques com romàntiques, no? I jo crec que el romanticisme es plasma molt bé inclús amb els seus dibuixos, tan detallistes, tan romàntics, no? Tan lligats, no? Amb una concepció idealista, no? Del món dels animals, del món... Aquest que era el seu petit món, diguem-ne, no? Jo me'n recordo que una vegada, estant allí, a Tiana, al pati, i pel terra, no?, passaven unes formigues. I em diu, fixa't en aquestes formigues. Diu, que tristes i que primes que són. Diu, no són com les que jo dibuixava. Perquè ella dibuixava unes formigues potentes. I ella de seguida va començar a dibuixar, molt petitona. Mm. El seu primer dibuix és als 9 anys o 10, I és bastant bo ja, i llavors se li va fomentar això. Llavors ella, a part d'això, tenia un ambient, unes condicions materials molt bones per desenvolupar tant el seu art com la seva fascinació per la vida, no? Que tenia, era molt inquieta,
perquè tenia l'ambient de Tiana, el bosc, els jardins i tot allò, i a la ciutat, conta les memòries de Gorou, que sempre pujava a les terrasses i tenia un ambient com a molt favorable d'infància. Una infància que ella va idealitzar com a lliure, absolutament, i potenciada. La família de l'Anglada és una família benestant. Llavors ella té una bona educació, però gairebé una educació privada, perquè en aquells anys, no? Sí que hi havia escoles, però ja es buscava un lloc més especial. I després, que anava al col·legi, però aviat la van treure i li van posar professors particulars. No és perquè, jo penso, perquè realment fos una nena malaltissa, perquè això en aquella època era algú que s'acostumava a fer, no? Tenien professors particulars que els ensenyaven, doncs, lo bàsic i més idioma, música, dibuix, etc. De fet, la Lola va anar al llarg de la seva vida sols 2 anys a escola oficial. Un als 10 anys i un a la llotja quan tenia 18, no? Un any. I es va cansar, no va concloure cap tipus d'estudis reglat. A la infància, a la primera, 9-10 anys, conta de l'escola que s'avorria molt, que era una escola espanyolista, que li feien cantar uns himnes que ella no entenia, i que s'avorria molt, que no li agradava. Quan ella va a l'escola del francès de Cisgalí, ell li diu que ella no li pot ensenyar res més, i que per tant, que vagi fent, que sap que allà pot tornar quan vulgui, però que ja no li pot explicar res més. I va dir, jo necessito alguna cosa més, i vull anar a París, en aquells moments. Anar-se'n a París, que era el centre de perdició universal, doncs els pares van espantar. Però no li van dir que no. Llavors va anar a París, va anar amb un centre de senyoretes, que hi havia un centre de senyoretes, i va haver una anècdota, és que ella se'n va anar d'aquí amb uns dibuixos d'ella sota el braç i va anar a veure el director de l'editorial Hachette. I li va dir, miri, aquests dibuixos els he fet jo, si els interessa que dibuixi per vostès. I aquell senyor li va dir, quants anys té? Diu, 18. Diu, aquests dibuixos no els pot haver fet vostè. I ella va dir, doni'm un llapis i un paper. I va dibuixar. I aquell senyor li va dir, doncs, sí, té feina. Va a París, i a París es relaciona amb les editorials que feien, llibres per a infants, no? Això la classifica una mica, però no és realment això el que és la Lola Anglada. La Lola Anglada és una artista completa. Que es dedica a les criatures perquè és més fàcil per arribar a la gent. Però és una dona que es fixa en les coses. També va ser quan va començar la seva col·lecció de nines a París, perquè va trobar una casa de nines que venia nines antigues i la seva passió va començar allà i comprava diverses nines. I després va anar i venir de París diverses vegades perquè ell tenia amics, però va tornar perquè ella necessitava. Jo crec que necessitava el Mediterrani, l'espai aquest que tenim aquí del Maresme, això per ella era vital. La dona barcelonina d'aleshores vivia aclofada en la volia de les comoditats, sense procurar renovar-se, sobretot la dona benestant. A mi em valia un gran esforç moral fer prevaler la meva personalitat, perquè a contracorrent de l'època i a despit dels envejosos, jo anava seguint l'impuls del meu juí. Altres joves sí que té relació amb en Miró, fa un estudi amb ells, el que passa amb qüestions molt curioses, com que la mare sovint l'havia d'acompanyar. Imagina't, uns homes que busquen un taller i fan la seva pintura i tot això, amb una pintora que ha de ser acompanyada per la mare. Tot això era un conflicte. Lola Anglada sempre demana un tallerat, una habitació pròpia. I quan està a París, diu que el seu plaer més gran és tenir la seva habitació i poder pintar sola, no? En aquell temps, la dona es trobava com protegida, no? És a dir, doncs, la visió de les monges, la visió de que no, que era suficient que els hi ensenyessin a cosir,
a fer punta al coixí, a ensenyar amb els nens a llegir, a resar, no? Era molt limitada l'activitat, no? I ella, ella connecta a través dels seus professors, concretament amb el Llaveries i després el Galí, no? Amb el món artístic i és respectada pels altres, no? I ella col·labora, al Cucut, poc, perquè ja era molt joveneta quan comença el Cucut, però fa dibuixos, però a Patufet neix. A París es trobarà amb els ambients que va, amb els cenabres, i es trobarà que les dones més emancipades o són artistes o són dones de la vida, no? I ella es queda una mica, no? No acaba de... La Lola, jo crec que quan està a París, no acaba de donar el pas de dir... M'ajunto amb aquest tipus de dones. O sigui, tota la primera part de la dècada dels 30, els seus llibres van córrer per totes les escoles. Se llegia molt. Vull parlar d'un conte que jo penso que és un tresor que s'ha d'analitzar molt a nivell formal, a nivell de contingut i tot això, que és el de la Margarida, que és un conte poc llegit, eh? No està tan llegit, no està llegit al nivell dels altres, perquè és un conte absolutament, i sense voler, segurament, feminista en el sentit de que parla d'una història d'una nena sense cap tipus de pare, germà, capellà o sant que l'ajudi, o príncep, que se desenvolupa, que té una aventura de reconeixement o de recerca, a més, del món que l'entorna, i que és una figura positiva, és a dir, activa, positiva, plena de claror, jo insistiré en aquesta temàtica, que, plena de mediterrani i de claror, i que suggereix una reflexió important, que ella tenia molt clar, a part de la seva independència, de com s'havia d'estructurar una independència a partir d'una autonomia practicada des del principi, perquè ho reivindica des de l'escola. Tu veus que hi ha una gran quantitat a l'art de dones finestreres, jo suposo que reflexa artísticament, sense discurs verbal, que és el més punyetero, aquesta inquietud social i també de les dones de sortir de casa, no? I després mires la seva obra i veus dones per tot arreu. Dones de classe baixa, de classe alta, allargades, primes, lletges, guapes, però mai... tota l'obra de Lola Anglada no té ni una sola dona objecte. No. Ni una... I això, fixa't quina reflexió. Les dones estan al carrer. No ho fa conscientment, però aquesta aposta per la claror, per el sortir al carrer, és un dels elements que jo crec que com a feministes han de recuperar. Jo sento un entusiasme, un desig de germanar-me amb els que, com Francesc Macià, lluiten i es sacrifiquen per la pàtria. Perquè jo no sé viure sense una lluita, sense un ideal que em meni, la meva vida seria cega. M'ho proposo per Catalunya, perquè puc comptar amb mi, amb la meva prudència, amb la meva serenitat, amb el meu entusiasme, amb la meva rebel·lia, amb el bon desig de tot bon patriota que anhela la llibertat per la pàtria esclavitzada. Ella no ha tingut un ensenyament reglat, ella ha estat autodidacta i, en canvi, té una gran preocupació per l'educació. Lola tindrà una fixació per l'escola, per defensar a Catalunya una escola progressista, ordenada, pública, laica, coeducativa i tot això. I, a part d'estar molt assabentada de tot el que es produïa els primers 30 anys del segle XX a Catalunya respecte al debat de l'educació, que va ser molt, molt intens, sempre em presumia. Llavors, jo crec que va dedicar part de la seva obra més intensa a fer uns contes seguint aquests criteris de l'escola
de l'escola catalana, de lo que després la República en dirà l'escola nova, no? Ho feia perquè els nens de Catalunya tinguessin una cultura general i sobretot les persones que ella parlava d'elles eren persones que havien fet alguna cosa bona per la humanitat. I això ella ho valorava molt. Entenc que la infantesa és, vull dir, doncs, un univers en el que es troben tota la sèrie de gent i que la intel·ligència o la, vull dir, doncs, o el voler-se fixar en les coses val molt més que la classe social a la que pertanys. Ella deia que la cultura catalana havia d'anar endavant, que tothom havia de... havíem de tenir un país culte, que tothom havia d'accedir a la cultura, i per ella la cultura era la cultura catalana. Evidentment, amb una visió universal, però sí que era... La seva obsessió era això, un país net, un país lliure, un país culte, un país progressista. Aquesta era la seva idea. I això ho va defensar sempre. Mai com al temps de la República m'he sentit viure a casa nostra. Barcelona, en aquella època breu de la República Catalana, ens oferia un viure alegre i optimista, com si tothom estigués obligat a fer una Catalunya gran i pròspera al nivell dels grans pobles. Potser perquè ens trobàvem alliberats de les cadenes de l'esclavitud i perquè teníem el nostre idioma, pàtria i bandera. A la revista Nosaltres Sols, ella fa moltes portades firmant Estel, no? És a dir, que és un dels seus pseudònims, no? És a dir, doncs, perquè Estel és l'Estel solitari, no? És a dir, doncs, és l'Estel de la independència. El seu ideal era la Catalunya independent, però no per la independència de dir estem en contra dels altres, no? Sinó que nosaltres ens podem organitzar dintre del món. La seva visió era que, vull dir, doncs, que els catalans podien fer les coses amb normalitat, doncs, vull dir, doncs, podien ser un país com un altre. La Lola és una filla absoluta del noucentisme. Sí, eh? Inclús amb el seu compromís polític més fort, tots els dibuixos que fa a Nosaltres Sols i tot això segueixen les pautes noucentistes, que la simbologia patriarcal catalanista era dona, mare, dona, terra, dona, Verge Maria, no? I que tota aquesta simbologia, ella la practica. El noucentisme sorgeix a començaments del segle XX, amb la ben plantada de l'Eugeni d'Ors, i el que fa és desplaçar una mica tot el moviment modernista. Llavors, aquest noucentisme, evidentment, la Lola l'agafa. La pàtria és una dona. Perquè la pàtria és una dona per què? Quan, a més, el mot de pàtria ve de pater, per tant, és masculí. Però com que fa al·lusió al món dels sentiments, de l'emoció, aquest món com més primari, i aquest món sempre s'ha adjudicat amb aquest dualisme, no? Entre home i dona, s'ha adjudicat a les dones, doncs, llavors, la representació de la pàtria, de Catalunya en aquest cas, és una dona. I això és el que fa la Lola, no? És que és una dona transgressora més enllà del seu compromís polític explícit, de la seva obra explícita, més enllà. Ella, al mateix temps que defensa aquesta ideologia catalanista, tradicionalista, aferrada a la terra i tot això, rebutja la família, rebutja el seu estament perquè diu que és passiu i poc innovador, rebutja una sèrie de coses que són radicalment feministes. La seva implicació amb el país ha sigut sempre, tot el que se l'ha demanat pel país ho ha fet. És a dir, el del més petit de tots va ser pel país. Bé, llavors això, vull dir, doncs, aquí quan hi ha la guerra, es crea, vull dir, doncs, el secretariat de propaganda, que això ho dirigeix el Jaume Miravitlles. Jaume Miravitlles és un home culte, un home que sap, i pensa en la creació d'un personatge infantil. I és el més petit de tots.
més petit de tots, encarrega unes estatuetes amb una, vull dir, doncs, amb un escultor, no? Se vol dir, doncs, ocell que després s'ha d'anar a l'exili i totes aquestes coses, i que no ha quedat tan, vull dir, tan clar el que feia, no? Per què? Perquè després encarrega un llibret, no? Se vol dir, doncs, amb la Lola Anglada. I la Lola Anglada, vull dir, doncs, fa aquest personatge. I aquest personatge és, vull dir, doncs, té gran força perquè arriba molta gent. El règim opressor que vivim fa brillar encara més l'esperit d'alegria i llibertat de l'època breu de la nostra república. Sotmesos en aquest jou que ha desgavellat el nostre ressorgiment, jo no m'arrauleixo. No deixo de treballar de ferm per al meu gaudi i per Catalunya. I si a part que avui jo caic, sóc prou coratjosa i prou patriota per aixecar-me i tornar a començar de nou amb més embranzida. Bé la guerra. Ella està al marge, viu a Barcelona, perquè a casa seva tenen un pis a Barcelona, no? I després, vull dir, doncs, hi fa gravats. Aquests gravats, vull dir, els ven a través d'una persona, vull dir, doncs, que fa de corredor, no? I que el va venent i d'això. Que és quan van entrar en Franco, ella estava a Tiana, i va tancar, així com la gent sortia, viva Franco, arriba a Espanya, ella va tancar les portes i es va quedar dintre tancada. Llavors, a la plaça de la Vila, que hi dona la seva casa, van muntar un, va venir els militars, van muntar un camió ple de macarrons i anaven repartint macarrons a tota la gent. Ella no va sortir. I algú li va dir, miri, aquesta casa i viu a l'Anglada, que és molt important, és una il·lustradora important. I llavors un soldat, doncs, va agafar un plat de macarrons, va anar, va trucar, i li va dir, mira, hi portem un plat de macarrons. I ella va dir, primer ens tireu bombes i ara macarrons? No. I va tornar a tancar la porta. I no menjava. I un dia, vull dir, aquesta persona li diu, ai, senyoreta Lola, sap que m'han dit? Diu, no ho sé. Diu, m'han dit. Diu, però és que la Lola Anglada encara viu? I llavors, diu, esclar que sí, encara està viva, encara produeix. I ella li diu, t'equivoques. Digues que estic morta i llavors pujarà el preu de les meves obres. Fa aquesta broma, no? Però ella ja té la sensació de que ha quedat molt marginada. La Lola decideix no marxar, ella no es vol exiliar, ella vol que la seva obra romangui sempre a Catalunya, però, clar, que la marca amb ella. L'acusació que va tenir la Lola el 39 va ser separatista peligrosa, catòlica al modo vasco. I això implicava pena de mort. Això va ser quan es va tancar en un pis de Barcelona, al carrer Ibau, i va estar allà 2 anys tancada, que va ser quan l'abat de Montserrat li va donar feina, i anava mig vivint amb això, ella i la seva germana, esclar. Se queda a baix pena de mort, està perseguida, sí. I hi havia una por tremenda. Aquesta por tremenda la reprimeix molt a l'hora de tocar temes, sí, de dibuix, Això ho diuen les memòries. Hi havia molta por, i qualsevol gesta que pogués recordar el combat, diguem, independentista, catalanista i tot això, estava, sobretot si quedaves aquí. A partir ja dels anys 34, 35, 36, abandonarà aquests dibuixos amb molta llum, amb molta força, amb molt tant d'aquesta nova estètica, i ja es quedarà amb el noucentisme, no? Amb un neonoucentisme que ja durarà fins a la seva mort. Però fins i tot aquest neonoucentisme es pot, a l'època del franquisme, el podríem interpretar una mica també com reivindicatiu, amb el sentit de com que realment quan l'abat Escarrer ha de refer el monestir de Montserrat, i quan diu, i quin estil seguim? I decideixen agafar el noucentisme. Llavors, això fa que molts artistes catalanistes també es decantin cap a un, jo li dic, una mena de neonoucentisme. I això també ho farà la Lola, i la Lola es quedarà aquí, amb aquesta mena de neonoucentisme, en la Barcelona dels nostres avis, amb tot el que farà en l'època del franquisme, no?
Sento una gran melangia. Visc dintre d'una gran defallença moral. És una cosa molt punyent sentir-se isolada amb l'enyorança d'aquelles amistats perdudes per sempre. Ara, més que mai, estimo aquesta terra tan meva, ara hostatge de mala gent que lleva la vida a pobres innocents, res més perquè a 100 catalans els sobrevalen. És un viure d'internat, on tots usen uniforme per fora i per dins, on no ens és permès manifestar-nos tal com som, sotmesos a viure amb l'esperit captiu i la boca closa. Aquesta nostra terra tan generosa i ara captiva, trepitjada per aquells que el règim franquista empara i aguanta a costa nostra per fer-nos caure cops de bala i de fuet. Quan va fer 2 anys que estava tancada, no podia més, perquè és que un pis de Barcelona per la Lola, que és aire i llum, l'alcalde que hi havia aquí en aquell moment la van a veure i li va dir: mira, Lola, si t'estàs quieteta i no fas enrenou ni fas declaracions de cap classe, vine a Tiana i jo et dic que estaràs bé. I va ser com va venir Tiana, ella i la seva germana. El que era viure bé als anys 20, als anys 50, doncs no podien menjar. Llavors l'abat de Montserrat la va ajudar molt, altres persones també, li donaven feina, però l'abat li va dir: fes estampes, li van encarregar el Pare Nostre i la Maria, li encarregaven constantment treballs. Clar, abans de la guerra ella anava directa cap amunt. Uh-huh. I la guerra el final de la guerra ho va tallar. Pensa que els primers anys després de la guerra no va poder fer res. Uh-huh. Estava tancada i, a més, amenaçada, amb la qual no podia tirar endavant. No es va donar a conèixer fins bastant més tard. Uh-huh. Clar, llavors ja era gran, li costava. Tenia molts amics i moltes amistats entre els il·lustradors, també, però esclar, li van tallar la carrera en un moment que anava més embalada. Després, durant tota l'època del franquisme, se la reivindica, o es parlarà d'ella, com una il·lustradora de contes infantils. Quan de contes infantils, durant l'època del franquisme, només en fa un de nou, que és el Martinet. El que fa, una revisió dels contes meravellosos, La meva casa i el meu jardí, i després La Barcelona dels nostres avis i una altra Pare Nostre. Però llavors la soledat a dintre el gènere masculí és terrible, però el que passa és que quan va en dones, és dir, i sobretot, per exemple, després de la guerra, quan està tancada, no té res que dir amb les dones, perquè no té fills, no ha desenvolupat relacions domèstiques amb ningú, llavors la soledat és tremenda. En aquesta meva solitud, apartada de tothom, com si talment en les pàgines de la meva vida s'hi hagués escrit un crim, les hores em passen crues. Però dins la contentació de viure una vida més alta i més noble que la que viuen aquells que per heure un lloc entre els primers d'ara seran els darrers en el demà. En aquesta solitud i desempar em trobo més fort en esperit que mai. Sóc coratjosa perquè estimo tot allò nostrat i a Catalunya tota. Claudicar és negar-se a si mateixa. Acull amb el Francesc Coret. Francesc Coret, vull dir, doncs, és un home que sap molt de teatre, però també sap d'història de Barcelona. I junt amb ell fan una sèrie de 10 llibres que es diu Visions barcelonines, en la que el Coret fa el text, no?, i la Lola Anglada fa una sèrie de dibuixos representatius d'aquella època, no? Home, les Visions barcelonines, que devia ser una feinada monumental, no? Bueno, que devia ser, que va ser, en fi, evidentment va ser una... Perquè, a més, ella era una persona molt meticulosa, no? I jo me'n recordo que ella comentava això, no?, allà parlant amb ella i tal. Home, és que, escolta, tu saps lo difícil que és fer un dibuix? Perquè un ha d'estar segur de que el que pintes és el que era l'any 1800 i pico.
i que els vestits eren els que corresponien a l'època i que no sé què. Era una persona en aquest sentit molt detallista, no? Fins i tot feien la Barcelona dels nostres avis, o la Barcelona del segle XIX, que és el que mostra és la Barcelona vella, antiga. Per tant, ell està dient, amb aquestes obres, que ella abandona el que és aquest present que no li agrada i es gira cap a darrere. I per tant, el que està mostrant és una Catalunya anterior que per ella és millor que no pas la Catalunya que està vivint. Per tant, és una mena de, també de reivindicació. Sí. I el que recordo molt, que el diumenge, cap allà a les 8 del vespre, el senyor Coret, que vivia aquí a casa seva, que era el que li feia tot l'escrit dels llibres, i ella feia les il·lustracions, venia i portava una feina per portar a Barcelona. I en aquell moment, pues, ja sabien que cada diumenge a les 8, el senyor Coret venia a portar-li això, ho portaven a Barcelona, que era la feina, el dimarts o dimecres tornaven a portar el que ells tenien que fer, i així, vull dir que ella treballava, vull dir, tant. No va parar de treballar i de guardar i de fer un museu a casa seva i de pensar on aniria la seva obra, on aniria tot el que havia fet per Catalunya i tot això. Ho va proposar a Tiana, ho va proposar a Badalona, fins que ho va proposar a la Diputació, lo del museu amb la seva obra, perquè no volia ni especular amb ella ni que sortís del país i tot això. Vull dir que era un poc una memòria resistent. A Sitges ella va poder donar les nines, i que hi era un petit museu, no? Perquè ella tenia un gran amor, no? a la seva col·lecció de nines, que havia començat per regalos del seu avi o no sé què, en viatges a l'estranger. Vaig tindre el goig de veure-la com pintava, que pintava, aquí estem als jardins de l'Anglada, però pintava sempre a la banda del fons, i jo m'acostava al costat dels vidres, i si no em movia i m'estava quieta, que me n'estava de quieta, m'hi podia estar el rato que volgués, i em feia molta il·lusió, la veritat. El que sí defensa és el seu taller, que dic jo, la seva casa idealitzada, amb les coses aquelles que recull de la infància, i que sap que les va recollir d'una manera lliure, autònoma, potenciada, en aquell ideal d'infància el torna a agafar al final, amb la justificació política de més identificar-se en Catalunya. Llavors és el seu món, en el qual, evidentment, hi ha les nines, les col·leccions que han fet, l'acumulació d'obra i tot això, se torna una mica la seva, bueno, tu dius, és la seva casa, el seu amor i també el seu ideal, en l'espera que això aflori. Tota jo sóc alegria. Els infants de Catalunya m'estimen. D'arreu rebo trameses de bonics dibuixos. Talment una pluja d'estrelles m'arriben belles figures com traçades per les mans dels àngels. Jo n'estic commosa. Com si els infants dibuixats per mi, eixits del meu llapis, haguessin pres vida per tal de festejar-me i fer-me feliç. Ella d'aquí es queda una mica allunyada. I jo precisament penso que aquest allunyament de tota la gent que als últims anys del franquisme van mostrar una posició molt forta en contra del franquisme i que realment, bueno, van ser uns anys durs, finals dels anys 60 fins a l'any 75 que mor el Franco i després quan comença la transició, que per això també una mica se n'obliden d'ella. Això no vol dir que ella personalment, malgrat aquesta situació tan difícil, no tingui les coses clares. Jo crec que sí que les tenia. El que passa que no les mostra i potser aquest també va ser el seu error, no? Però jo també haig de dir que ella va viure el dia que la Montserrat Carrió va poder estar per ella. Allò va ser, vaja, una gran cosa. Vull dir, jo crec que ella va viure molt bé un cop de gran, sigui per la Montserrat Cardús, que en aquell moment ja es va preocupar d'ella, es feien coses a la plaça, i jo recordo que la Montserrat Cardús posava una cadira i se sentava. Recordo el dia que aquí, perquè
els nanos ens ho dèiem, va vindre la Montserrat Roig. Aquesta és la gran paradoxa, perquè si ella en principi era una dona republicana, catalanista, lògicament s'havia de reivindicar des d'un bon començament, i a més ella hauria estat feliç de poder al final dels seus dies ser reconeguda com a tal, no? com a pintora, com a il·lustradora. Bueno, és que era una artista polifacètica total, que hagués estat reconeguda com això i reconeguda també com a dona republicana i catalanista, no? Sí. Dona republicana i catalanista, les tres coses, sí, sí. No? I no va ser, eh? Jo hauré estat feliç. I quan m'adormi en el meu jardí, m'emportaré tot el gaudi que hauré trobat en aquest món pròdig, amb boniquesa, que ballaré des del blau del cel. I quan aquest somni sense fi se m'endugui, el dia del meu maridatge per amor de la meva ànima amb el cel i del meu cos amb la terra, les flors que del meu amor neixin diran «Gràcies, terra generosa», i colliran aquestes flors aquells que m'hauran estimat. Rep algun elogi, hi ha alguna... Jo vaig participar, em sembla, en un acte que va haver a Badalona sobre ella, perquè li posen el nom, em sembla, en un institut, no? Vull dir, Lola Anglada, bueno, i això. I, esclar, mentrestant s'esperen les seves memòries. Ella les havia anat treballant i, finalment, la Diputació ho ha dit. Jo crec que quan es diu... Si les seves obres són reflexa o reflecteixen la seva vida, hem de tenir present que és tant el que ell escriu, que són les seves memòries, com les seves obres, que no ens podem quedar amb les memòries. Perquè llavors si busquem i llavors si ho tenim en compte tot el conjunt, evidentment que sí, que trobem la Lola. Els silencis de Lola Anglada ens han preocupat, les interrupcions del seu discurs ens ha preocupat sempre i ho explicitam en el llibre. Hem d'intentar buscar això precisament veient i analitzant tota l'obra. Això vol dir, per això estem nosaltres reclamant un museu, que surti la seva obra, bueno, reclamant des de sempre al museu que surti la seva obra i que tothom la pugui veure, opinar, comparar, fer analogies, fer interpretacions mil, des d'un punt de vista, des del punt de vista polític, social, econòmic, feminista, com a dona, etc. I jo penso que he tingut molta sort de conèixer gent com la Lola, perquè m'han donat aquest sentit de respecte cap als infants, de respecte cap als demés, de respecte cap a tu mateixa, i sobretot també de voler i lluitar, no estar amb els braços plegats mirant com passa, sinó lluitar per un país que tu vols, que és un país català, progressista, autònom, amb una cultura alta. Penso que això és una de les lliçons que ens ha donat la Lola. Jo la reivindicaria com a roja, separatista i perillosa. I quan va haver el cop d'estat, va ser la gent que es va comprometre a defensar aquesta república i aquesta nova manera de viure que havia començat i que un cop d'estat va truncar. Doncs molt bé, sí, jo crec per això, la Lola jo crec que es pot considerar com a roja, que amb el sentit aquest, de dona republicana. Jo, amb el que ella volia, amb les seves pintures, les seves nines... la seva casa de Tiana, que li tenia un carinyo especial. Bueno, jo crec que sempre els homenatges i amb una persona que ha sigut de no buscar-los massa a ella, se li ha de reconèixer. Per mi encara és una desconeguda, és un personatge realment hermètic en moltes coses i que m'arrepta a una altra manera de llegir la història. Com una artista plena i una dona íntegra. I una ciutadana de Catalunya, si vols. No? A vosaltres, infants de Catalunya, dedico aquesta meva obra humil. No m'oblideu i estimeu el meu treball avui i en el vostre demà. Valgui per Catalunya aquest meu art noble que en el transcurs de la meva vida he traçat amb amor. Valgui per vosaltres, els infants nostres, que en el demà, a ser homes i dones, recordeu i estimeu el meu art
com un dels amors més grans i sincers envers la terra nostra que Catalunya hagi tingut.